Okay. A veure, jo participe en agricultura i en sanitat i també vaig a parlar un poc de Castelló. Jo añadiria que també anem a demanar la potenciació de la indústria del taulell, que és el 90% del taulell de tota Espanya està entre Onda, Alcora, Castelló, Nules. Volem també defendre el que és el problema de l'erosió de costa, que d'ací 40 anys se va menjar 50 metres de costa i n'hi ha moltes cases de primera fila, és un problema molt important en Castelló, que l'Estat les vol tirar. És un problema molt greu, Molt greu. Molt greu. A part de que si desapareix aquesta línia, la mar se menja a millor 500 metres o 1 quilòmetre darrere. I els alcaldes també fer més força. Perquè a vegades els partits estatals tenen el problema que nosaltres no tenim, que nosaltres no ens devem als de dalt. Doncs si un alcalde de Som Valencians, i s'ha elegit una persona de Som Valencians, alcalde no se va a callar per el que li diguen els de dalt. Doncs per això fa falta un projecte 100% valencianista. Tenia que fer un projecte d'industrialització de tot el que és la província, fomentar el turisme, perquè Castelló és una província molt rica turísticament, tant d'interior com de costa, i bueno, pues, també millorant un poquet els servicis de sanitat i infraestructures, es un poquet de tot. Hace falta, el tema sanitario es fundamental y más para la gente y pueblos del interior, que no puede ser de que en un pueblo se tarde unas 2 horas para llegar al hospital de La Plana o al hospital provincial. Eso es fundamental y eso es lo que hay que mirar, de que la gente del interior es gente del pueblo y gente de la Comunidad Valenciana también. Por ellos también hay que mirar, por ellos. Ellos son justamente la cultura y la tradición, y eso es lo que hay que cuidar.